Benvolguts i benvolgudes, soc en Burg i soc fent l'Erasmus. No m'ha anat bé de baixar i em sap molt greu perquè sabeu tan bé com jo que un dia com avui és irrepetible i és per això mateix que us he volgut enviar aquesta ponència de la millor manera que se m'ha pogut. Farà cosa de 4 anys, l'Enric Illot ens va presentar un mapa, ens en va explicar certes coses, concretament es va dedicar en l'estudi d'un dels símbols que hi apareixien. Va saber explicar i justificar i demostrar que aquesta senyera que ara veieu és l'emblema dinàstic que designava l'amo de les possessions territorials sobre les quals ja hi era. Però, com podeu veure, l'acompanya un altre símbol. Avui em proposo de demostrar que aquest altre símbol, conegut generalment com a Creu de Borgonya, és la simplificació i modernització del patró de Santa Eulàlia. Cal explicar que Santa Eulàlia és la patrona de la ciutat de Barcelona. Cal explicar també que ho és en tant que va ser martiritzada, torturada i crucifixada amb una creu en forma d'X al segle IV, després de Crist a Barcelona. La Creu de Borgonya se la vol relacionar amb l'avinguda dels Habsburg a la península Ibèrica. Cal dir que Sant Andreu és patró de l'Església Ortodoxa per haver-ne estat el primer bisbe, que va ser el primer apòstol a seguir el camí de Jesús i que d'Escòcia i de Rússia n'és el patró. Però mai se n'ha esmentat el patrocini a Borgonya. Cal cercar molt per trobar que el patró de Burgundi és Sant Andreu, i malgrat això no et saben dir a partir de quan els borgonyons l'agafen com a patró. De Santa Eulàlia se'ns explica que el seu penó, que sempre ha presidit els actes i ha vestit la façana de l'Ajuntament del Cap i Casal de Catalunya, només era utilitzat en moments de gran perill per la ciutat, com quan Pau Claris va voler unir els catalans el 1640 per començar la guerra dels segadors, o durant els últims moments del setge de 1713-1714 a Barcelona, quan Casanova l'erigeix davant els catalans defensors per tornar-los a unir a l'últim alè que els restava. Bé, anem a pams. La Creu de Borgonya és l'estendard imperial que a partir dels Habsburg defineix el gran imperi que Carles V de Catalunya uneix amb les seves mans. Les 4 grans herències dels seus 4 avis el fan un dels més grans monarques que mai ha existit. Carles, però podent escollir entre molts altres grans territoris per situar la capital del seu extens europeu i imperi, la situa en territori hispànic. D'aquí el nom d'imperi hispànic o hispaniol. Però, per què? L'estendard imperial, per tant, tindrà els orígens en l'herència de la seva àvia Maria de Borgonya. Maria de Borgonya, mare de Felip el Vell, el que se suposa era el primer en portar la Creu de Borgonya a Espanya, tot i que no hi ha gravats que ho puguin demostrar, era l'hereva del Ducat de Borgonya, d'on és patró Sant Andreu. Cal esmentar, però, que el Ducat de Borgonya és l'actual província francesa de Borgonya i que el comtat de Borgonya, que també pertanyia als Valois, no el té com a sant patró i actualment rep el nom de Franc Comtat. Bé, doncs Maria és de la dinastia dels Valois, parenta reial francesa dels Capet. Els Valois no van utilitzar mai la Creu de Sant Andreu en la seva heràldica ni en els seus estandards bèl·lics, com es pot veure en aquesta imatge de la Guerra de Borgonya. La Guerra de Borgonya va ser un conflicte entre el Ducat de Borgonya i la dinastia Valois, de la que el primer formava part, en la qual s'hi va involucrar l'antiga Confederació Suïssa, que hi ocuparia un paper decisiu. La Guerra Oberta va esclatar el 1474 i en els anys següents el duc de Borgonya, Carles I de Borgonya, el temerari, seria derrotat 3 vegades en els camps de batalla i matat a la batalla de Nancy. El Ducat de Borgonya i moltes altres possessions borgonyones passarien a França, mentre que les terres de Borgonya en els Països Baixos i el Franc Comtat serien heretades per la filla de Carles, Maria de Borgonya, i van passar finalment a les mans de la casa d'Habsburg, finalment a Carles V. Per tant, com he dit abans, i es pot veure en aquest mapa, Carles V i, per tant, també el seu pare, Felip el Vell, casat amb Joana la Boja, només hereten el Franc Comtat i no pas el Ducat de Borgonya. La voluntat d'agafar com a emblema imperial hispànic la Creu de Sant Andreu en tant que patró d'unes terres que fa 2 generacions que no pertanyen a la família sembla fonamentada només en el sentiment personal que els monarques hispànics podien professar envers aquelles terres on va néixer la mare de Felip. Però hi ha una cultura extensa de Borgonya que professa la devoció a aquest sant? Cap de les grans capitals que formaven part de la Gran Borgonya i del Flandes de Carles el Temerari, pare de Maria de Borgonya, no tenen cap catedral dedicada a Sant Andreu ni pobles que en donin l'emblema abans de la unificació d'aquests territoris amb els territoris peninsulars i el Sacre Imperi Germànic que Carles I dirigiria. Malgrat tot, hi ha pintors que 100 anys més tard, de la fi de la Guerra de Borgonya, i formant part de l'Imperi Hispànic, pinten a Carles el Temerari com també el seu net, Felip el Vell, amb l'estendard de Sant Andreu al pit. També hi ha una còpia amb data desconeguda d'un gravat original on es poden veure els vestits dels cavalls dels Àustries amb la crema. Bé, Santa Eulàlia. Com he dit abans, la patrona de Barcelona i, per tant, una de les patrones més importants de Catalunya és Santa Eulàlia, la ben parlada, en llengua íbera. Santa Eulàlia dona nom a la catedral de Barcelona. Santa Eulàlia va esdevenir santa a Barcelona i Santa Eulàlia du una capa blava i un llibre blanc. Al llarg de la història sembla ser que els catalans no l'hem utilitzat gaire aquesta santa, però si haguéssim de fer un rànquing de les santes catalanes, Santa Eulàlia en seria la segona per darrere de Montserrat
i seguida molt probablement per la Mercè. La Mercè dona colors a moltes banderes americanes, i Montserrat a territoris sencers, places en països estrangers en tant que santa i patrona d'Espanya. Carles I mor amb una rèplica de la Santa Negra entre braços. Quin lloc li resta a Santa Eulàlia? Existeixen representacions d'aquesta creu en batalles anteriors a l'avinguda dels Habsburg a Catalunya? Existeixen vestigis de la creu amics en poblacions fundades abans de l'arribada d'aquests a Catalunya? I hi ha una continuació de l'ús d'aquest emblema, el penó de Santa Eulàlia, i la representació d'aquesta santa més enllà dels Habsburg, quan aquesta dinastia deixa de regnar a la Confederació Imperial? Com sempre, les coses són molt més senzilles. A partir de l'arribada dels Habsburg a Catalunya, diferents dinasties i moviments polítics i militars amb seu a Catalunya agafen la creu per representar la seva voluntat. Abans dels Habsburg, però, sembla haver-hi un desert. Malgrat tot, n'he mirat de fer un petit seguiment. Al segle XIX, Fortuny va pintar Ramon Berenguer III, el comte escolta i Via Laietana de Barcelona, amb el padró de Santa Eulàlia epiranejant la conquesta i defensa del castell de Foix. A més, la creu és estesa en molts municipis catalans sense patronatge a Sant Andreu. Són exemples d'aquest fet Alaior a Menorca, Almoradí a Alacant, Benimeli a Alacant també, Camós a Girona, Sant Vicenç de Montalt a Barcelona, Vallromanes a Barcelona també i l'Hospitalet de Llobregat també a Barcelona. La forma de creu també es pot deduir en la constitució de nous estats confederats de la corona catalana durant l'expansió mediterrània. L'escut de Sicília ens descobreix aquesta creu, si la volem veure, i l'escut de Neopàtria ens la mostra sense miraments. Finalment, he trobat aquest debat en retaule de la batalla del Puig de Sant Jordi, conduïda per Jaume I el Conqueridor, on dos dels estandards catalans hi apareixen en negrits. La sensació que tinc fins ara és que qui sigui s'ha dedicat a amagar el passat d'aquesta creu a Catalunya. Ara bé, els Borbons no podien amagar aquest símbol, doncs ja s'havia fet famós amb els Àustria. D'aquesta manera, em fa encara sospitar el fet que quan es conquereix Barcelona el 1714, es cremi el penó de Santa Eulàlia i el mateix Borbó col·loqui la creu de Borgonya permanentment a la bandera espanyola acompanyada únicament per l'escut de Cortés Castellans. Diferents són les imatges que apareixen a Amèrica fetes pels propis europeus o fins i tot pels mateixos asteques o indis americans. Tots ells, depèn de la situació, coincideixen en posar un sant no gaire ben dibuixat en algun dels estandards que duien els espanyols. Les creus de Borgonya acostumen a anar acompanyades de la senyera, independentment del color o el nombre de barres amb els quals aquesta darrera sigui definida. Aquí en veiem algun exemple. A més, la creu s'estén per molts altres àmbits. Aquí podem veure com era el penó utilitzat per Felip el Vell de Castella, el 1506, quan ja feia 10 anys que era casat amb Joana I de la Loja d'Aragó. Com també diferents estats de nova creació a Amèrica que l'han fet a la seva ensenya. Casos d'aquest darrer fet són Alabama i Florida. La creu arriba fins i tot a representar els confederats estadounidencs durant la Guerra de Secessió americana. Com a puntualització, hi afegiré que Joan Sebastià del Canós la duu al seu escut. Certament és un símbol famós, però els catalans ja teníem la nostra insígnia de guerra, doncs era la creu de Sant Jordi. El problema que ens apareix a principis del segle XVI és que Anglaterra comença a tenir la seva pròpia flota. Així, el pensament del moment podria ser el següent. Sant Jordi es pot confondre amb els anglesos, però Santa Eulàlia no es pot confondre amb cap altre. Per això agafarem els colors de la creu de Sant Jordi, que és l'estandard dels exèrcits de la Generalitat de Catalunya, com a emblema bèl·lic. Podem-ne variar el fons blanc pel groc, fent joc amb la senyera que sempre l'acompanyarà. La creu i Santa Eulàlia, o la creu i la senyera, sempre han anat juntes des d'aleshores, com si d'un signe religiós es tractés, dinastia i religió, senyera i creu, compartint el mateix penó en alguns casos, religió amb colors de guerra. L'imperi necessitava una capital, aquest imperi que s'ho menjava tot, on no es ponia el sol. La creu capitalitza la nació. La creu representa Barcelona, la firma de l'imperi confederal, quelcom reconeixible arreu, quelcom singular, quelcom únic i exclusiu. Per si no fos suficient, cal dir que Sant Andreu també hi té un paper reservat en aquesta història, gens menyspreable. Aquest retaule fou encarregat al millor dels pintors que es pogués trobar. Va resultar ser el valencià Lluís Dalmau, que havent après durant el seu viatge a Flandes els arts i les tècniques de Jan van Eyck, va acabar el retaule el 1445. La Verge dels Consellers, títol que rep l'obra, era el retaule de la capella de la Casa de la Ciutat de Barcelona. La composició està centrada per la Verge asseguda en un tro amb el nen en braços. A cada banc del tro hi ha 2 grups de consellers agenollats i vestits amb la indumentària pròpia del seu càrrec. Els acompanyen Santa Eulàlia, patrona de la ciutat, i Sant Andreu, patró dels consellers. Sí, Sant Andreu,
és patró dels consellers de Barcelona, cap i casal de Catalunya i de la Confederació Catalana, confederació fornida sobre la llibertat jurídica que cadascun dels seus regnes exercia, llibertat que era representada pel cos de consellers de Barcelona, entre altres estaments. I, finalment, la prova que ho descabella tot. Un pèl pixelada, un regal de l'arxiu històric de la web de l'Armada Espanyola. Carles V ho tenia clar. Santiago, sí, però també Santa Eulàlia. Així podem seguir un fil des dels primers comptes i dels orígens més ibèrics de la nació catalana fins als últims moments de resistència i defensa dels kurds que sempre ens han pertangut.